Els mercats, més enllà de la seva funció de distribuir producte fresc, responen a una necessitat social. Els mercats existeixen de molt abans que les pròpies ciutats. Els mercats eren un lloc de trobada per intercanviar productes, però també per intercanviar coneixences, perquè la gent tingués un punt on de trobar-se. Intentem potenciar molt aquest valor social de trobada dels mercats municipals, tant des de la seva vessant de punt d'intercanvi, de trobar-te amb el veí o la veïna, com de col·laborar amb el nostre entorn. En aquest sentit, molts mercats realitzen una gran tasca social. També amb contribuir al manteniment del medi ambient. Què fem als mercats? Procurar que no hi hagi malbaratament. Comprar als mercats és una forma d'evitar el malbaratament perquè hi pots comprar just allò que necessites. Una altra forma d'evitar el malbaratament és la que fem en alguns mercats, que és la de que els dissabtes al migdia col·laborem amb dues entitats socials, els hi donem els excedents o aquells productes que, essent encara aptes pel seu consum, no estan per la seva venda. O perquè d'aquí a dimarts, que seria el proper dia fort de venda, ja no estarien en les òptimes condicions. Aquestes entitats que recullen aquests aliments es distribueixen a persones amb risc d'exclusió social, amb necessitats específiques, amb menjadors infantils. Col·laborar no és gens complicat, perquè del que es tracta és de donar un menjar, sigui el que sigui, perquè hi ha molta gent que no té res. Per tant, que tan bo és una dotzena d'ous com un pollastre per fer caldo, per fer guisat, tot li anirà perfecte i li anirà bé. Per tant, per nosaltres és fàcil poder fer-ho, perquè només hem de triar els aliments que creiem que li poden fer falta i és el que li donem. El simple fet de col·laborar et fa sentir-te més a prop de la gent, et fa sentir més humà, que és una cosa que ens fa falta a tothom. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.